M'ha donat una oportunitat d'acceptar-ho perquè he descobert unes coses que havia perdut. Una de les coses que jo havia fet un ideari de Prat de la Riba, que no va passar per censura, i estava mort de riure a casa. Suposo que ja ho estava a l'editorial, o potser està a algun museu ja. Que devia ser el 71, 72, no està datat i per tant no ho sé quan. Però està sencer, i allà he trobat algunes de les frases colpidores en el seu moment i que després m'han colpit i que potser alguna ho diré. En tot cas, l'he refrescat així, perquè per mi ha estat una cosa inesperada. No ho esperava. Ho havia perdut. Ja era perdut a casa, però ho havia perdut. I l'he retrobat. I moltes gràcies per retrobar-me també amb una figura important de la història de Catalunya, que és més enllà d'una personalitat individual de govern, o més ençà, com vulguin, és un participant actiu i decisiu en la configuració del sistema polític modern que comença aproximadament amb el canvi de segle. El canvi de segle era una gran renovació de la societat catalana, i ho dic així perquè sempre hem considerat que el que passa a Barcelona passa a Catalunya. Barcelona canvia. Canvia perquè creix, es renova, canvien les velles generacions, entra una nova generació, no només polítics, sinó de professionals, per exemple, molt més àmplia que les anteriors, i dirigeix, durant tot del 1900 al 1910, dirigeix la construcció d'una cosa que surten les cases, surt el modernisme, surten una nova generació de professionals, molts d'ells nascuts fora de Barcelona, però el Fadisterres, aquests que després parla Prat, diguem, es queden a Barcelona i dirigeixen de Barcelona. I després dirigiran, diríem, les institucions polítiques més enllà de la ciutat. No és només la ciutat, és l'àrea catalana. És aquesta renovació és molt important. Li dono tres exemples perquè copsi la importància que jo li dono. Es crea la CNT, que renova el moviment anarquista. Es crea el Partit Republicà, que renova el moviment republicà. I es crea la Lliga, que renovarà el moviment conservador. Cadascú el renovarà de la seva manera. Un farà el nacionalisme català, l'altre farà l'anarcosindicalisme, l'altre farà l'arrossisme primer i després es plasmarà una continuïtat d'això d'aquí ja en la República, en la Segona República, però el fet és que es creen forces polítiques que no tenien la mateixa estructura anteriorment, ni la mateixa organització, ni la mateixa connexió amb la base social. Ara descobreixen que molts d'ells tenen una base social i que cal organitzar-les. Doncs bé, Prat de la Riba va ser la figura central en la creació, en l'organització i la direcció d'un partit que es va anomenar Lliga Regionalista i que va ser el partit del catalanisme polític. Intento matisar les coses que afirmo per no utilitzar sempre les mateixes paraules, sinó apropiadament. La Lliga Regionalista no és una societat de pensament. Això existia anteriorment. L'Unió Catalanista era un aplec de societats de pensament i d'actuació social, però que no volia intervenir en política. La Lliga Regionalista es crea per intervenir en política, per anar a les eleccions, guanyar-les i dirigir les institucions polítiques. Té un ideal. La Unió Catalanista té un ideal. Pot ser el mateix. Això no m'hi poso, perquè ara no estic parlant d'ideal, estic parlant de mecanismes polítiques, d'enginys, de creacions humanes per fer coses. No està destinada la Lliga Regionalista a fer una societat de pensament i aprovar papers cada any, sobretot, sinó que està destinada a anar a les eleccions cada any, guanyar-les si pot, i des dels llocs de govern actuar. És, per tant, la creació d'un partit polític en el sentit modern. I per això necessita tenir afiliació. Procedeix d'una unificació de dos partits diferents, un de burgesos
possibilistes i un altre de nacionalistes atrevits, però sensats. I s'uneixen els dos, és el Centre Nacional Català i l'Unió Regionalista. Qui posa els diners? Els de l'Unió Regionalista, que són els que posen els diners perquè surti que un portaveu que defensi els interessos propis. La Veu de Catalunya és un diari que costava diners. No hi guanyaven diners, almenys al començament. Després no ho sé, però al començament no. I llavors aquesta unió, cadascú hi aporta el que pot, diríem, per crear què? Per crear una força política capaç de dirigir políticament Catalunya. Només surt el partit quan han anat ja a les eleccions, doncs veurem que el diari és anterior, han anat ja a les eleccions i s'han guanyat. Llavors, Junts, aquesta experiència és bona. A Barcelona, no un triomf acaparador, perquè no va votar gairebé ningú, però un triomf difícil perquè diem, tenia una maquinària que organitzava vots i, o si no, els dipositava. O sigui, que això d'aquí volia dir que era un partit de lluitadors, joves, atrevits. Llavors, guanyen i llavors diuen, bueno, hem fet un partit, hem acordat que fèiem un partit. Però si haguéssim perdut, què hagués passat? No ho sé. Potser tot això no, hauria, no en parlaríem. Però aquelles corporacions i associacions catalanistes del Principat per treballar dintre la llei la propaganda de les idees regionalistes i en la realització del programa, que era l'Unió Catalanista, es passa una cosa diferent. Donaré a llegir ara un altre article primer, no el de l'Unió Catalanista, sinó el de la Lliga. L'objectiu de la Lliga és la defensa, és l'objectiu de la Lliga Regionalista la defensa dels interessos i les reivindicacions dels drets de Catalunya, treballant per tots els mitjans legals per aconseguir l'autonomia política del poble català dintre de l'estat espanyol. I a continuar se diu, i apoyarà tots els moviments regionalistes que hi hagi en Espanya, etc. Aleshores, el que va és a crear un instrument polític nou, nou en el sector ideològic en el qual es vol moure, que és un partit polític que va a eleccions i que vol guanyar. I aquest partit, per guanyar, necessita tenir el poder, perdó, per guanyar i tenir el poder, necessita tenir una mobilització que no existia anteriorment per la política, només una part, s'ascindeix al moviment anterior. I aleshores creen, amb el nom de Lliga, que és un nom singular perquè és un nom britànic, de les lligues que actuàvem amb un sol objectiu, i que podien no estar afiliades i que no estaven afiliades a cap partit, però que elegien gent que representés això, que representés l'objectiu que unia els membres d'una lliga, un objectiu temporal. Quan se realitzi l'autonomia política de Catalunya, la lliga segurament, pensant ells, haurà perdut la seva sentit i hi haurà llavors partits que faran programes generals. Però mentrestant, a la lliga hi cap tothom. Recordaran això, a la lliga hi cap tothom. Per què? Perquè hi ha republicans, hi ha accidentalistes i hi ha monàrquics. Tots són, diem, d'uns sectors socials que es exigeixen entre ells com a tals, com únics, com unificables, com a mínim. I el nom de, sota el nom de Lliga es feia una cosa que és un partit. I aquest partit va a les eleccions i això és el que distingeix altres lligues d'expansió ideològica que hi puguin haver-hi. Per exemple, les lligues comunistes en el segle XIX, que és un altre d'aquests corrents polítics que va viure de la lliga, encara en el segle XX encara hi ha partits trotskistes o marxistes que es defineixen com a lliga, no com a partit, sinó com a lliga. Fan una organització singular. Però com que no és un partit que surti dels diputats per escissió, ni per un cap públic capdillista, o per un grapat de persones que tenen una irradiació personal, busquen un tipus d'afiliació. I necessiten, primer, posar pis, tenir un lloc on hi hagi el partit, dos, organitzar gent que sigui afí. Afí, què vol dir?
doncs que ideològicament coincideixin i que políticament estiguin disposats, diríem, també a obeir o a creure o a fer el mateix que un o a donar indicacions per on un ha d'anar. Creen una entitat, com és normal, a Barcelona, que és on tenen la gent, dels federisterns, diríem, bàsicament, no només. I aleshores què permeten? Permeten que hi hagi entitats adherides en els barris de Barcelona que són independents però que s'adhereixen. Cadascú es paga el sou, per dir-ho d'una manera. Cadascú paga el lloguer. Cadascú té la seva junta. En el seu territori és el punt de referència si s'han adherit en l'entitat central. I en els pobles passarà una cosa semblant. Després permetran que la mateixa estructura de l'entitat de Barcelona amb les entitats dels municipis es pugui realitzar a Girona, a Lleida i a Tarragona, que també puguin tenir una central i fer entitats adherides. No seccions territorials de l'entitat central, sinó entitats independents adherides. Si m'explico bé, això vol dir que l'estructura del partit és indirecta. Un se pot apuntar a la Lliga, però s'ha d'apuntar aleshores a la Lliga Regionalista de Barcelona. I aquí no hi ha més coses. Només n'hi ha una, de Lliga. Si vol ser de la Lliga i no hi ha d'anar perquè és molt lluny, pensem que les distàncies són molt lluny. Per venir del Poble Nou a Barcelona, déu-n'hi-do, Encara que vagin en bicicleta. Doncs, en canvi, pot tenir una agrupació regionalista del Poble Nou, a la qual la té més a prop, tenen la seva junta, s'adhereixen a la de Barcelona accepta que estan adherits, per tant, els té en compte, i ja està. Però si vol intervenir en la política central, el millor que pot fer és també apuntar-se a la de Lliga Regionalista de Barcelona, perquè llavors veurà els que remenen les cireres a tot arreu i podrà veure també els dirigents polítics i trobar-los. Per tant, l'estructura aquesta que es mantindrà grosso modo fins al 36, amb variacions, però que ara no entraré, el que permet és agrupar molta gent, no saber quants en tens d'afiliats i permetre que la gent que viu en ciutats o pobles de poca afiliació estiguin apuntats com a socis forans, o sigui, que no són de Barcelona, en les llistes teves, i quan en tinguin tres els pots donar el tractament, o poden demanar, de comissió auxiliar, és a dir, delegació de la Lliga en el poble. Si ho explico bé, és una estructura empíricament útil, que no té res a veure amb la idea de les seccions del Partit Socialista ni amb la idea que després vindrà dels grups d'acció feixistes o dels grups d'acció carlins, i ni tampoc amb el tema de les cases del poble republicanes, que són entitats grosses, a la qual hi ha moltes petites que estan viuen a dins de la grossa. Aquest és així. I aquesta estructura, qui se l'ha inventat? Doncs no se sap. La van fer perquè era com podien fer. I ells, era un grup de gent que volia fer. No volia discutir com seria millor, sinó volia fer. I va trobar un tipus d'estructura que va funcionar i va créixer tant que va permetre fer una afiliació de masses, que et dirien després, amb una estructura que no era la pròpia de les democràcies cristianes o dels socialdemòcrates de després, perquè llavors no existien, aquests anaven en cases del poble, en tot cas, o en cases parroquials. I és nou, és propi, és una modernitat important en el sistema de partits polítics existent a Catalunya i existent a Espanya, perquè no existeix altres partits així, eh? Bé, això què vol dir? Que no hi ha congressos. Allò que diu el congrés, el partit s'ha reunit i el líder parla a les masses. No, aquí el líder no parla a les masses, primer d'entrada, perquè el líder que tenen és un líder singular, també. No parla a les masses. No hi ha congrés.
no hi ha resolucions. Això serà ja una novetat de la Segona República, quan es transformi el partit en Lliga Catalana. Però abans no. Abans ja que hi ha, són assemblees dels socis de la Lliga Regionalista. Com és aquest partit? Per tant, un partit que és asimètric en l'extensió, es crea allà on pot i allà hi ha gent que accepta i on hi ha gent que paga perquè existeixi, té una prioritat, per tant, municipal molt intensa, perquè aquests aquí grups, diem que no són el central, el que la prioritat seva és les eleccions municipals, ser alcalde o resistir l'alcalde, i després, quan ja té una mica més de força, és enviar algú a Barcelona, a la Diputació, a veure què es pot aconseguir. Què és lo important? És que el discurs és homogeni. I el discurs d'on surt? No dels congressos, no de les reunions, bàsicament, si no surt, la cohesió surt, perquè hi ha una generació que té un instrument de premsa, té un públic relativament semblant en el conjunt dels territoris i del qual és director Prat de la Riba des del començament fins a 1905, per això serà processat, bueno, diguem, sí, processat per un consell, per un tribunal militar, quan surti es trobarà malalt i s'anirà a l'exili i la Lliga sembla que s'acaba. Es barallen tots, fins que no torna al Prat, no accepten, diríem, que l'altre pot tenir una posició que tu ambicionaves. Torna i aleshores refà l'equip directiu, perquè el més important és que l'equip directiu és un equip que ha de ser refet, perquè tots tenen, com diria ara, un ego molt elevat i no hi ha manera de que arribin a cap acord. I què passa? Doncs que gràcies a la crisi de 1904, és a dir, quan ve el visita el rei a Barcelona i el reben contra la decisió de la direcció que hi havia de la Junta, el reben i li fan el discurs de reivindicació, doncs els republicans, a dir, els que no són partidaris del rei, per dir-ho més suaument, hi ha republicans la majoria, trenquen, perquè s'ha desobeït les ordres, l'acord que havien pres. I aleshores es soluciona la crisi sota una decisió salomònica i dura, salomònica i dura, que no vol dir partir la criatura, vol dir, si voleu, us n'aneu. D'elegir una nova direcció, homogènia, articulada al voltant de Prat, que ha portat, no és l'estat l'esca del pecat, que això sempre se li encarreguen al Cambó, si un Colomen amb ell, però, sinó que ha estat el que resol el tema a base de dir, escolta, no, per aquí ja no passem. Feu l'esquerra, que era la frase aquesta, diem, vosaltres feu l'esquerra, nosaltres seguim. I aleshores creen un instrument nou que no existia, que és la Comissió d'Acció Política, avui en diríem Comitè Executiu, i la Comissió d'Acció Política decideix i els altres apliquen, s'explica, i és una institució molt singular perquè no es vota. A la Comissió d'Acció Política no tinc cap registre, no tinc cap notícia que s'hagués votat mai. S'acorda. I s'acorda què vol dir? Que no que s'apunta en un paper a la frase de l'acord i no sé què i que després té això aquí. No, no. Els que manen discuteixen, s'escolten i arriben a un acord. I allò s'aplica. Punt. S'ha acabat. I això pot significar tant l'expulsió d'un dirigent del partit, que no se'n diu mai gaire, del Pella i Forgues, que era dirigent del mateix nivell que tots els altres, amb pedigrí, història, escriptura, i respecte, per fer una trampa electoral i intentar sortir ell i no un altre de la Lliga per minories, sí, que portava unes actes falses. Se l'expulsa, s'ha acabat. Llavors aquesta posició del s'ha acabat és una posició que dona a la Comissió d'Acció Política una gran capacitat de decisió que mantindrà fins al final. Qui són de la Comissió d'Acció Política? Els que elegeix la Junta,
la fórmula és una mica rebuscada, la fórmula jurídica, perquè no ho estableix l'obligació, diu: podrà la Lliga Regionalista, per acord de la Junta General, nomenar una comissió del nombre de persones que determini, encarregada d'acordar i donar compliment a tot allò que sigui necessari per l'objecte expressat en l'article primer, etc., aquest de l'autonomia. O sigui, no hi ha número determinat de persones que hi assisteixen i el nomena la direcció de la Junta Regionalista, de la Lliga, la Junta de la Lliga. Llavors, aquests aquí què fan? Doncs reuneixen, parlen, distribueixen els llocs en els quals han d'estar cadascú, i cadascú és el ponent, per dir-ho d'una manera, de la política en un sector. O sigui, hi ha una distribució funcional de gent que poden canviar de lloc, de cambra, d'institució, perquè són polítics. No són economistes, juristes, enginyers, no, són polítics. I com a polítics han de servir per defensar els interessos en el lloc que els toca, o el lloc que s'han posat, o el lloc que ells han triat. Llavors, aquests aquí es reuneixen. Vostè dirà, hi ha convocatòries? Cap. A on se reuneixen? A la Lliga? Podria ser que un cop a l'any sí, perquè és clar que ens veien. Es reuneixen al lloc central des d'on es porta la política de la Lliga durant molts anys, que és la Veu de Catalunya. A la Veu de Catalunya, el Prat de la Riba hi va després de dinar, a la tarda, primera hora de la tarda, no sé si després de mitjada o no, i s'hi està fins al sopar, fins a l'hora de sopar. I aquest anar-hi fins a sopar significa que la gent hi va. Qui hi va? Els que formen part d'aquesta junta que he dit aquí, elegida, i aquells altres que considera el Prat que hi han de ser en aquesta reunió. Llavors poden ser 6 o poden ser 15, els que siguin, els que calgui. I aquí darrere hi ha una figura clau de tot això d'aquí, que no li he dit el nom perquè jo crec que no se li dona importància, i que és clau per la creació del partit, per aquestes reunions i per la Veu, que és un senyor que es deia Ferran Agulló, Pol, era el pseudònim de la Veu. Aquest era el secretari de la Lliga, l'encarregat d'eleccions i l'home que col·laborava a la Veu. I els seus articles, quan s'hi anava, eren la Veu de la Veu. No era l'editorial, però si hi era el Pol, és que això d'aquí era el del Prat. O sigui, era per entrar-te'n, t'havia de llegir els articles del Prat i el millor i els articles del Pol. Perquè l'article del Pol era més taujat, no eren tan importants, no eren amb grans paraules, però la gent els entenia. Els de l'Oros no els entenia ningú. Diguem, els del Pol sí. El Ferran Agulló, el Nando, com li deien, com era conegut, va ser un element clau en la creació de l'estructura i el funcionament de l'estructura política, aprenent del seu mestre, el Prat, posant vaselina perquè tot llisqui, posant-hi oli perquè no grinyolin les maquinàries, i assistint sense signar cap dels papers, això d'aquí no, això d'aquí ho fan els importants. Les reunions, diguem, del Lluís Duran, del Raimon de Badal, del Ventosa, del Cambó, dels que manaven. Ara, aquí hi anava el Verdaguer Callís. A vegades sí, a vegades no, depèn de la feina que tenia, perquè tenia un despatx i, per tant, diguem, els altres es dedicaven més a la política full-time, mentre que n'hi ha d'altres que alternaven amb la professió. Quin tipus de distribució feia aquest grup? Prat, Abadal, Duran i Ventosa, Cambó, Ventosa i Calvell, que hi és molt temps, també. Doncs la divisió per àrees de responsabilitat. I on s'atreuen les àrees de responsabilitat? Perquè han estat electes per una institució concreta. Llavors, els de l'Ajuntament és un nucli, el del Senat n'és un altre, la Diputació n'és un altre,
El Congrés n'és un altre. Estic parlant de Barcelona, després com ve i a la Mancomunitat és una mica més complexa. I s'ha de tenir en compte sempre l'altre president de Diputació, que és el Riera i Pau, Agustí Riera i Pau, que és de la mateixa edat, de la mateixa, però viu a Girona. Clar, venir aquí a les reunions aquestes cada setmana no ho farà, ai, cada dia. Però tant en tant s'hi deixa caure o bé el van a veure. I aquesta cosa d'intendència també és important, perquè ell dirigeix una diputació. Això s'ha de tenir en compte. Tarragona i Lleida no dirigeixen, costarà molt, o costarà uns quants anys més. Però Girona ja dirigeix també des del començament. Bé, aleshores, el dirigent de l'Ajuntament canvia, perquè depèn de qui és, de què, dels que formen part del grup motor, el que està en aquells moments a l'Ajuntament. Cambó, Abadal, ho ha estat el Verdaguer i Callís, però això és Barcelona i per tant és més fàcil moure's del despatx aquí. A la Diputació, doncs, el Puig i el Vallès. El Vallès és molt important perquè va ser president de la Diputació després, eh? I era senador. I el Duran, durant un temps també té molt, molt pes, i el Prat, clar. El Congrés, qui és? El Cambó, el Ventosa i el Bertran i Mussito. I el Senat, qui són? Pues l'Abadal, el Sadó i el Garriga Massó. Tots no, un. Qui és? El que toca en aquells moments, perquè és el que porta el tema, el que pot parlar de la qüestió, pot explicar què fem, quin problema tenim i què podem fer. Aquesta estructuració dona una gran autoritat al personal que actua i al mateix temps dona una gran autoritat el que coordina, informa, assisteix cada dia, li expliquen els problemes i llavors donen la seva opinió. És a dir, el que no li mataria segurament és que algú no li expliqués el que fa ni el problema que té. Si s'ha deixat aquí, tu mateix, li dono la meva opinió i tu mateix. I això va funcionar fins a la mort de Prat d'una forma lliscant, sense cap dificultat. Acabada, diguem, va començar el 4... I després va seguir, però després amb alguna dificultat més sobrevinguda, dels que volien ser-hi i no eren convocats. Però en aquest cas no hi ha problema, perquè el senyor Prat, com el deien, o don Enric, era una persona respectada per tots. Per què? Perquè d'alguna forma era el que tenia la concepció global i sabia moure les relacions en cadascun. Diu, ara apretem amb això, ara no fem això, ara siguem partidaris de la societat civil, que vol dir, com és normal, les cambres i el foment, les cambres econòmiques i el foment. Ara convé, diguem, les coses patriòtiques, culturals. Això d'aquí era un top and go a cada un dels nivells que li permet què? Doncs li permet, diríem, que un partit en minoria és capaç de fer creure que sempre ha tingut majoria i eren aclaparadores, cosa que no és veritat, però que sabia pactar. La gran força de la Lliga va ser que va saber pactar sempre per aconseguir allò que creia que podia aconseguir-se. No allò que volia, que desitjaria, sinó que podia aconseguir-se. Això d'aquí significa tenir aliats variats, que l'única sortida per seguir tenint exercint poder o per exercir poder sigui l'aliança amb la Lliga, per entendre's. I no casar-se amb un, sinó tenir, diguem, una varietat, perquè això d'aquí era el que permetia equilibrar entre uns i altres i negociar, si es vol dir-ne així, diguem, la línia possible. Quan es produeix això? Doncs pues això es produeix de seguida. Que Solidaritat Catalana és potser l'expressió més clara d'aquesta voluntat pactista. I aquesta voluntat pactista en què es manifesta? Doncs en què hi ha humins, integristes, defensa social, que són els catòlics, que en diuen, com si nosaltres no ho fóssim, però és igual. Els conservadors, els liberals i els republicans poden anar junts en el mateix carro. Llavors tot això d'aquí, tots són diferents. Però quan ve un altre i diu, no, els catalanistes hem reunit, els nacionalistes catalans, no, si eren tots. I quan eren tots, això porta una empenta.
Bueno, tots excepte el, aquí en aquest cas els rosistes, diguem, el Partit Radical. Però aquí aprèn a fer aquest tipus d'actuació. En qui s'enfronta? Amb els republicans. Quan s'enfronta amb els republicans? Doncs per motius de política general. Quan? Quan el vicepresident de la Diputació de Barcelona és elegit un solidari, és elegit diputat, renuncia a ser vicepresident i els republicans, amb una ingenuïtat pròpia de la seva condició, creuen que tornarà a haver-hi un republicà. Perquè si hi havia un republicà, el tu a seques, que el pare no te va. No. I tria una altra persona que serà clau per a la creació de la Mancomunitat i per a la configuració de després, que és el Sostres. El Sostres, el Josep Sostres, era un liberal. Però sense el Josep Sostres segurament no hi hauria hagut el començament de la Mancomunitat. Ni després una continuïtat, com es va demostrar que no és que fossin antimonàrquics, sinó que volien era persones que poguessin col·laborar. I tota l'existència, fins a la mort de Prat, està muntada sobre una Mancomunitat i sobre una Diputació de Barcelona, configurat el repartiment dels llocs. Diu, és que feien falta, home, esclar, si no fan falta, no fan falta. Però quan no fan falta també convé tenir-hi algú. Hi ha una anècdota d'ell molt bona, que diem el secretari general de la Diputació, penso que era de la Diputació encara, bueno, era de la Diputació, que no era de la Mancomunitat. Hi ha una moció perquè presenta un radical, el Miri Miró, i diu, és que no s'ha conforme, no és acceptable, no la puc admetre. Jo no la posaria perquè s'hi haurà d'oposar. Diu, què és? És una de qui és? Del Miri Miró. Diu, els radicals no han guanyat cap votació? Escolta, què diu la ració? Diu, una cosa, aquestes mocions que es presenten a les institucions que a vegades no signifiquen res. Diu, escolta, cap problema, no m'importa. Deixa-li, no li tombem, deixa-li que la defensi, jo cediré i que l'aprovi. Alguna cosa han de guanyar. Clar, quan un pensa que els enemics de mort alguna cosa han de guanyar per mantenir el sistema, vol dir que la intel·ligència política de Prat, el Murri, és suficientment àmplia com per actuar. Jo dic el nom dels Sostres perquè és una persona obscura, que ningú en sap massa, però jo crec que és una persona que va actuar, va obrir el camp de la col·laboració amb els partits dinàstics, que fins aleshores Solidaritat no els incorporava, havien estat exclosos. I per tant dona confiança als governs espanyols de que els monàrquics no seran exclosos, només si suposen que existeixin coses. Aquest excepte, doncs, se'l fa vicepresident. I dic que això d'aquí, aquest era liberal, les relacions amb Canalejas van canviar i va seguir el mateix amb conservadors, que tampoc eren masses i per tant no podien governar, però governaven amb ell, i Dato va ser el que va, diguem, finalment obrir les portes a la Mancomunitat. O sigui, Murri, astut, intel·ligent, per aconseguir què? Per aconseguir l'objectiu. I l'objectiu quin era? Creació d'una estructura política que permetés, objectiu primer, que Catalunya existeix políticament i institucionalment. I la Mancomunitat de Catalunya era la Catalunya existent. Era una Catalunya. No era una província, era una Catalunya. Les províncies no s'ataquen, però la defensa és Catalunya. I, per tant, era un objectiu estratègic important. I el regionalisme, o el partit, diguem, pot estendre's en minoria, com està, però en el govern, com està també, a la Mancomunitat futura, a Tarragona i a Lleida, on eren dèbils i no haguessin manat mai, perquè allà eren, els que privaven eren els partits dinàstics. Jugada, jo crec que és una jugada intel·ligent, discutida per tothom o per qui vulgui, poden ser discutir, perquè jo crec que el que no era era un doctrinari. Era una persona que tenia una concepció política, però que tenia molt clar que una cosa és
La inflexibilitat en algunes matèries i una té la flexibilitat en matèries. Diré una cosa de l'any 1909, setmana tràgica, eh? No, fora confusions. Una cosa és l'Església, la ciència, l'escola. L'altra cosa és l'acció pública, política. Allà, els dogmes, els principis absoluts, les veritats inflexibles. Aquí, les relatives, el circumstancial, el possible, les transaccions. És a dir, entén la política d'una forma que no és la imposició d'una fe, la que sigui, o d'una creença, o d'un ideari, sinó aquesta és el que t'ha de portar a trobar una forma de realització pràctica, pragmàtica, més enllà dels que pensen el mateix que tu. Per què? Per fer les transaccions, la política, diguem, les majories. Necessitat o virtut? Aquí ja jo no hi entro menys. Però en tot cas, constatació d'una correlació entre l'actuació de Prat fent això, que són molts anys de la vida de govern de Prat, i la decisió de dir m'ascendeixo dels que no volen anar a les eleccions i no volen fer política i l'únic que fan és parlar de la independència però res més. Vaig a fer política i vaig a guanyar. Per això d'aquí m'ascendeixo. I quan el partit entra en crisi, perquè n'hi ha uns que diuen que ha de ser republicà i que no pot ser accidentalista, és a dir, que no pot ser indiferent a les formes de govern, el separo i porto el meu projecte de partit endavant. A les dues condicions, en els dos moments va guanyar. I al final, diríem, a la etapa final, com a polític pràctic, de govern pragmàtic, va també guanyar. Almenys, diríem, perquè quan va morir, diríem, hi ha una frase, diríem, un epitafi de l'Eugeni d'Ors, que li agradava fer frases, encara que de política en sabia poc, això, o almenys no en parlava massa, gràcies a Déu, diu, la cultura està pel catalanisme un gran epitafi. Prat ha convertit el catalanisme, en la cultura a Catalunya, en una tasca. La formulació, el més important és la tasca ha de trobar resultat. Els epitafis, després te'n vas. I queda satisfet. I, per tant, la figura de Prat com a dirigent de partit és la imposició d'aquesta forma de fer de la Comissió d'Acció Política, la fermesa en alguns moments, l'expansió més enllà de les coherències diguem, teòriques i la voluntat de plegar molta gent al voltant d'aquí. D'un líder? No, ell no era un líder, era un dirigent polític. No era un home de masses. Parlava fluixet i no se l'entenia, tenien que posar-li l'orella per sentir el que deia, però que escoltava. I quan els havia escoltat, deia. I el que deia, la majoria acceptava que era el més sensat. Ja està. Va fer una gran important tasca en el tema que em demaneu, o que m'ha demanat que parli, que és en l'actuació com a home de partit, que no era de govern, sinó com a partit, perquè va ensenyar al partit que una cosa és el programa màxim que deien uns, o els ideals que en deien uns altres, i altra cosa és el programa d'actuació i la realització des del govern, que sempre es fa de pas a pas. Perquè acabo amb una altra frase d'ell, la vida és progressió, contínua i acompassada, o bé contínua i acompassada de cadència. Perdó, la vida, eh? No sé si l'he dit bé la paraula inicial. Aquí, els pobles, com els individus, no passen mai sobtadament d'un estat a un altre. Els fets... aparenten en què solen trobar-se en trànsit fatal, són símbols i res més. El més important és el continuum. El més important és avançar, i si retrocedeix, tornar a avançar. Però no hi ha mai un final. I la vida, ho diu això, aquesta és antiga, aquesta no és una frase de l'última època, sinó és del 99. Però en tot cas aquesta concepció la manté, jo crec, establement,
perquè té una forma d'entendre la política, com diu ell, és transacció. Transacció no fer el que tu vols, sinó transacció. Transacció en funció del que és cadascú i de que és millor una transacció que no unes bufetades, perquè les bufetades sempre acaben malament per aquells que se les donen, almenys per un d'ells. Ja està. Moltes gràcies, professor Moles, per la seva intervenció. Hem vist a la sessió anterior del professor Balcells el prat teòric i l'evolució ideològica que ens explicava, no? D'un catòlic conservador que accepta posteriorment les formes de la democràcia liberal. I la democràcia liberal, quan comença a ser democràtica, oi, necessita partits polítics. I el que acaba de dir vostè, professor Moles, cal fer política, cal guanyar les eleccions per poder governar. Si vols canviar les coses, si vols transformar-les, has d'arribar al govern. Per arribar al govern has de guanyar eleccions. I per guanyar eleccions has de tenir un partit. Exactament. I la modernitat d'aquest instrument, no? I gent que paga el partit. Perquè hi ha una cosa que sembla que la política es faci que no costa un duro, costa molts duros. Però ja les misses surten d'algun lloc. I això ja ho tenia clar. Els que van a les eleccions es paguen l'acte. És a dir, se la paguen. I alguns d'aquests s'hi van arruïnar. Quan perdien, sobretot, s'arruïnaven més que quan guanyaven. Districtes uninominals? Els districtes uninominals, però també el plurinominal de Barcelona. Perquè, esclar, algú havia de pagar-ho tot això. El partit no tenia quotes i després tenia que anar a buscar, i això ja ho vam experimentar en la segona dècada del segle, que podien anar els molt rics en moments claus a que duguessin alguna cosa. Però ja se sap que la vara pobertà és molt dura i que els costava molt arrencar. I que després el que paga mana. Llavors, diem al Prat, això d'aquí no li agradava, que el que paga mana. El que paga dona. Isidre, aquest treball oblidat i recuperat, ideari de Prat de la Riba, sí, té tota la pinta de la col·lecció Antologia Catalana. Exactament. Estava destinat a... Sí. Estava destinat i va ser presentat a censura, no va ser aprovat i es va arxivar fins a... Sí, va ser censura el que no va deixar. I va ser el 71, diguem, O sigui que és... Era un perluïment, com els sí. Idearis aquells, sí, sí, amb errors, perquè el mètode de l'ideari té un tema, és que consideres que sempre sí. Pensa el mateix. Diem... Sí, que va ser un tema de censura el que va que deixar sí. El aparcat. Jo crec que sí. Perquè vas publicar el llibre aquell de Rovira i Virgili. Sí, però això va ser més tard. Però no gaire més tard, Va ser més tard. Jo l'únic que puc dir és que l'he descobert ara, el tenia en una carpeta que no posava que hi havia dintre, i llavors buscant, que jo recordava que allà havia fet un florilegi, és a dir, que havia fet frases, havia seleccionat moltes frases, per trobar-ne alguna per dir. Llavors l'he trobat, m'ha omplert de satisfacció, i ara sé que el tinc i ja està. Però no l'editaré, ja, perquè és un llibre passat. Per exemple, hi ha una cosa que no he trobat i hagués pogut trobar. No hi havia frases de situacions sobre Ten. Hipòlit Ten era el seu mentor. No hi ha cap referència en els que no he fet tampoc aquí, perquè no, jo no l'hi he trobat amb ell, que pugui semblar-se en el noucentisme feixista, amb el morracià. Aquí hi havia molts morracians, que eren cambonians, o que eren més que cambonians, eren pratians. Que després molts d'ells van anar a Acció Catalana, per això Acció Catalana es diu Acció Catalana, per contraposició i imitació d'Acció Francesa. Va ser molt important. Va ser molt important tant per l'Horts, va ser molt important pels amics que tenien aquí, pel Jardí, el pare del Jardí. Per què? Perquè era un autor, un nacionalista felibre. I això d'aquí només això sol ja li donava un to especial. Doncs no n'he trobat cap d'ell que pogués dir, no, és que ell ho sabia. Si ho sabia, no va utilitzar-ho mai, ni una cosa que s'assemblés. El Mediterrani, tot això, el noucentisme no era el seu. Ell era un home fet a la seva època. Els seus amics eren els seus amics, que eren el Duran i Ventosa, l'Abadal era més gran.
No, no em surt, diguem. El Puig no era amic exactament, perquè el Puig era, era un caràcter que li costava una mica, era dels que li costava. El Rossinyol i el Puig tenien un caràcter més difícil i altra gent tenia un caràcter més fàcil. I... ara me'n recordo. És que el tenia abans aquí a... En tot cas, destacar la, la modernitat de la Lliga com instrument polític, no? A l'època. A l'època és una modernitat total. Que permetia una simetria, no? No copien de fora, se l'inventen. Potser el nom és bé de fora, el de Lliga, però la resta s'ho inventen i és adaptat al territori. I que permet que persones molt diferents en territoris diferents doncs, puguin actuar, no? I puguin tenir una afiliació més o menys directa, sí, en entorns diferents. Exactament. Bueno, perquè aquest aquí és un tema. Quan tu tens delegats, per alguna forma, i a Girona n'hi havia un que podia actuar com a delegat, sí, perquè tenia poder i a més, diem, s'entenia molt bé amb el Prat i amb el de Barcelona. Però clar, no és el mateix, perquè diem, a cada poble tenia que haver algú que aspirés a l'alcalde. I a cada poble hi havia una lluita contra l'alcalde. Llavors diuen, és que l'enemic és el que sí, que això és fals. És veritat al començament, però després és fals. Per què? Perquè l'enemic, si ve a casa, ja no és l'enemic. Punt 1. Punt 2. Es practica un tipus de clientelisme que no és el clientelisme del vell cacic. No és un clientelisme de persona, que encara dura, encara no ha desaparegut del tot. Que diu, escolta, és que pensa-t'ho bé, perquè si no la teva jove no treballarà a aquesta casa. Va? Això d'aquí és el clientelisme antic. El clientelisme modern, que és el que crea la Lliga, és dir, va a l'alcalde i li diu, escolta, jo et posaré una font i un pont. Vos no tenim riu, és igual, farem el riu. Però els vots venen. Així m'explico. És a dir, és dir, algú que mana en el lloc, nosaltres farem una activitat que si no, no tindràs. I te la farem. No sé si m'explico molt bé amb això, però aquest és una variació substancial respecte a l'anterior. Perquè l'anterior és el del vell. El vell és, i s'ho ha dit la gent que hi vagi, perquè igualment no sortirà. I per tant, tant li fa. Perquè tots els gossos són iguals, tots els polítics són iguals, però amb collar diferent. Que és una frase de l'època. Llavors, clar, preu per preu, què? Pues, hi ha un que li paga un duro o tres pessetes, pues, escolta, diu el vot, pues ja està, ja ha cobrat. O bé l'amenacen amb alguna cosa. Però hi ha un altre que sí, que és diferent, que no és exactament el mateix, que és el de la clientela de persones lligades a l'estructura personal i familiar, que no els dona res, però saben que estan integrades amb una entitat de socors. I aquest d'aquí és algú que ell fa política, altres no, i tal els importa, però diu, senyor Joan, què hem de votar ara? I diu, home, ara hem de votar, no sé, ja. M'entens? És un orientador de vot que a canvi de res, aquest no cobra. Però després aprenen que si hi ha una compensació, no per ells, sinó pel poble, val la pena. I aleshores ve, clar, el polític promet a l'hora i el moro, però després ho ha de fer. No sé si m'explico bé tot això, o sóc una mica difús. Perquè escriuen desesperats els candidats, no? De la Lliga. Sí. Que és que van prometre el telèfon al poble tal, ah, i atenció, que aquest poble és vital perquè perdrem les eleccions, ah, en aquell districte. Ah. Per favor, acabeu la carretera tal, ah, perquè l'hem promès i sí, venen les eleccions. Sí. O sigui, llavors, i de vegades el Puig no pot satisfer totes aquestes necessitats, perquè ha de dir, home, és que hem donat prioritat als pobles menys desatesos. O sigui, no sempre ho pot donar una resposta positiva, però l'SOS aquest, dels candidats per serveis concrets,
És una cosa que, està, que és molt clara, i és clar, es parla. Les obres públiques són una cosa política. No. No, perquè influeix els resultats electorals. En aquest clientelisme més global i menys individualitzat, i d'oferir una cosa a canvi, que és que no és simplement al favor de que aquest, el noi no farà el servei militar o serà assistent del capital general, o coses molt més individuals que són les del caciquisme antic, que no espera el vot, com has dit, sinó que s'acontenta amb l'extensió electoral perquè no molesti l'electorat. Que això d'aquí, això és un tema que encara està poc treballat, diguem, que és el clientelisme, com ha funcionat. La Lliga sí és inflexible en un punt, i és la trampa electoral. Quan expulsen el Josep Pella i Forgues, que he dit que era un dels dirigents històrics del partit i del catalanisme, i un home, diguem, allò, un patrici a Barcelona, diguem, l'expulsen perquè té un acte falsificada que volia entregar-la, en la qual ell sortia com a setè de Barcelona, és a dir, com a últim, per dir el Girona. I això no, és el que no toleren i l'expulsen. L'expulsen. Després fa el llibre ell reivindicant d'aquest de la crisi del catalanisme, que reivindica què ha fet i explica el que ha fet. Però l'any 22, no, 23, expulsen a un regidor de Sants perquè ha presentat un acte falsificada perquè no surti el Rovira i Virgili diputat. És a dir, suprimir el vot de Rovira i Virgili d'una secció. Falsificada, vull dir, firmada per tothom, però feta, diríem, a instigació d'una persona perquè la presentin. I l'expulsen. I és l'any 22. I a l'any 20, perdó, 23, i a l'any 23 mateix expulsen el que havia estat secretari del Cambó i que després serà ministre. Aquell senyor que deien, pobre, si el senyor Aunós hagués llegit tot el que ha escrit, seria un savi. Doncs aquest senyor, que era un grafòmen extraordinari, diguem, es presenta, ell era fill d'un altre que també havia estat senador i li havia comprat un diari perquè fes política. Bueno, i aquest d'aquí el treuen simplement. Ell està despitat perquè no l'han encasellat, que, o sigui, la Lliga no l'ha posat a la llista, s'ha tingut que presentar pel seu compte, contra un que no és de la Lliga, contra el Gavarró, un que és de la Federació Monàrquica Autonomista. Però falsifica les actes. Aleshores, la línia de la puresa del sufragi és més important que la dels mecanismes de, diríem, de coacció, perquè és més visible. L'altre no t'ho diran. Jo m'he entrevistat amb gent que feien eleccions a la Lliga, bueno, i una de les coses era, bueno, és igual, diguem, regalar un porc al que manava. Porta un porc. Que no, no vull res, no sé què, no, jo te'l porto, te'l regalo jo, te'l regalo jo. Aquest tipus de cosa és diferent, perquè aquest d'aquí era una persona, que l'únic que passa és que el que volien és que pretés els altres que ho votessin. Jo crec que l'estudi aquest de les eleccions, diem, que no vol dir que siguin falses ni certes totes, diem, permetria veure com les tècniques electorals han existit i com ja n'hi ha hagut coaccions, diem, al llarg del segle XX, diem, coaccions. Diem, el poder econòmic pot coaccionar aquí, el que depèn del poder econòmic. Llavors, això d'aquí és possible que ho fessin, però aquest no era un tema que se'n parlés, perquè no era, el tema més important era la trampa electoral. I per tant la importància dels interventors i la importància per tant de l'alcalde, perquè l'alcalde en molts llocs era el president de la mesa. Moltes gràcies per això. I moltes gràcies, professor Moles, per la seva intervenció.